Este matí a ràdio hem estat a la seu del PSB-PSOE de Vinaròs, on el que va ser regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de la ciutat, Juan José Borràs, ha donat a conèixer que este pròxim mes de febrer caduca la no otorgació, diguem així, de llicències a l'àrea dels cossis, per lo que a partir d'ara estan pendents de lo que opta a fer en esta àrea de la ciutat en plena façana marítima de la Costa Nord l'actual equip de govern, que al parèixer fins ara públicament encara no ha fet cap observació. Esperem que no tinguem que lamentar com dia que donades les manifestacions, i ara faig èmfasi a trevegar a lo que dia del principi, és a dir, en un principi el PBI sí que estava d'acord en que es modifiqués el planejament per tal de convertir-lo en zona verda, però posteriorment, per lo vist, ha canviat d'opinió. Jo mateix he estat estos últims dies en els serveis tècnics i els tècnics m'han comentat que, en principi, o no m'ho han dit, que espero que no, no s'ha fet cap moviment per part de l'actual equip de govern a l'hora de seguir en esta tramitació que nosaltres vam deixar preparada i prevista en temps i forma perquè se solucionés el tema. I, per tant, esperem que el dia 12 de febrer no ens trobem en la sorpresa de que tenim o tinguem la possibilitat de tindre això a la platja dels Cossis.